Quan era petit, m'agradava molt dibuixar. Un dia vaig ensenyar els meus dibuixos a persones grans i els hi vaig preguntar si els feia por. Per què hauria de fer por el dibuix d'un barret? El meu dibuix no representa un barret. Representa una boa que s'empassa un elefant. Ah, sí? Doncs jo diria que és un barret. Les persones grans sempre necessiten explicacions per poder entendre el que vol dir un nen. I em deia: Deixa que està de boes i elefants. Interessa't per allò que és important, com la geografia, el càlcul i la gramàtica. I així va ser com a l'edat de 6 anys vaig abandonar una magnífica carrera de pintor i més tard em vaig convertir en aviador. Als 6 anys, mentre sobrevolava el desert del Sàhara, vaig haver de fer un aterratge forçat perquè la meva avioneta es va escollir. I així va ser com em vaig trobar sol, a 1000 milles de tota terra habitada, intentant reparar l'avaria del motor. Però de sobte vaig tenir una visita inesperada. Quan es distingeixen del roset, cal dedicar-se a arrencar-lo.
estàs trist, t'agraden les postes de sol. I aquell dia de les postes de sol estaves trist, perquè 43 vegades un bé se'n menja els arbustos, també es menja les flors. Un bé es menja tot el que troba, fins i tot les flors que tenen espines. Sí. I a tu, què et sembla això que les flors tinguin espines? No em sembla res a mi, m'ocupo de coses serioses, jo. De coses serioses? Jo conec una flor única al meu planeta i sé com me la pot destruir d'una queixalada. Un matí, sense donar-se el que fa. Això sí que és seriós. La flor que t'estimes no està en perill. Et dibuixaré un morrió per al teu bé i una curiosa per a la teva flor. És que la meva flor és molt delicada. T'explicaré com la bastejar. M'acabo de despertar. Encara vaig despentinada. Que bonica ets, Flor. Oi que sí? Ja he nascut al mateix temps que el sol. És hora d'esmorzar. Si fossis tan amable de tirar-me aigua... Vaig a buscar la regadora. Odio els corrents d'aire. Tens un paravent. Al vespre em pots tapar. Atxus! Fa molt fred. Doncs jo vinc. Atxus! Et porto l'aigua. I el paravent. Ets ben especial, tu. Me n'he d'anar. Com? Ho he deixat tot arreglat. He apagat el forcat. He arreglat les llavors del tabac. Et posaré el paravent. Deixa-ho estar. No et vull més. I el vent? No n'estic tan respirada com això. Soc una flor. I les bèsties? No tinc cap por. Tinc les meves urpes. No romanciguis més. Has decidit anar-te'n. Vés-te'n, doncs. Et regaré per última vegada. Adéu. Adéu. Només li demanat protecció, però has decidit anar-te'n. Mira, ja està feliç. Vet aquí un súbdit. Com em pots reconèixer si no m'has vist mai? Tots els homes són súbdits. Acosta'ls, que et vegi millor. Badallar en presència d'un rei és contrari a l'etiqueta. T'ho prohibeixo. És que he fet un llarg viatge i no he dormit. Llavors et mano badallar. Puc seure? Et mano que seguis. Senyor, on regneu vos? Per tot. Per tot? Per tot arreu. I us obedeixen els sasters? Naturalment, no tolero la indisciplina. M'agradaria veure una posta de sol. Voleu que el sol es pongui? Esperaré a que les condicions siguin favorables. Quan serà? Serà cap a aquest vespre, cap a les 7:40. Tan tard? No tinc res a fer aquí, me'n torno. No te'n vagis, et faré ministre. Ministre de què? De justícia. Però si no hi ha ningú aquí jutjar. Això no ho sabem, no puc conèixer el meu planeta. Però si jo ho he vist tot i no hi ha ningú més. Llavors et jutjaràs a tu mateix. És la cosa més difícil. Em puc jutjar a mi mateix en qualsevol lloc. No cal que visqui aquí. Tant se val, et faig ambaixador. Me'n vaig. Són estranyes les persones grans. Mira la visita d'un admirador. Porta un barret molt divertit. És per saludar quan m'aclamen. Ah, sí? Pica les mans l'una contra l'altra. Això és més divertit que la visita al rei. Realment, m'admires molt. Què vol dir admirar? Realment, reconèixer que sóc el millor. Reconèixer que sóc el millor home del planeta. Però si ets tu sol al teu planeta. És igual. Em miren de totes maneres. T'admiro, però de què pot servir això? Però ben estranya és la gent gran.
persones grans. Bon dia! Per què acabes de pagar el fanal? És la consigna. Quina consigna? Que pagui el fanal. Bona nit. No ho entenc. No hi ha res a entendre. La consigna és la consigna. Bon dia. Abans la pagava al matí i l'ensenya al vespre. I després d'això va canviar la consigna? La consigna no ha canviat. El que passa és que el planeta tira cada dia més i més i més de pressa. I? Ara fa una volta cada minut i jo no tinc ni un segon de repòs. Sí que és mala sort. Sí, és mala sort. Bona nit. Realment jo no entenc a la gent gran. 23, 25, 27, 29... Són doncs 500, 1 milió. 500 milions de què? No me'n recordo. 500 milions de què? D'aquelles coses que es veuen al cel, coses que brillen. Ah, estels! Això, estels. I què ens fas tu amb 500 milions d'estels? Res, els tinc. Tu tens els estels? I de què et serveixen? Així, sóc ric. I de què et serveix ser ric? Per comprar-ne d'altres, per si algú els troba. Però molt estranyes són les persones grans. Què és aquest llibre tan gros? Què ets tu? Soc un geògraf. Dibuixo el planeta. És bonic el teu planeta. Ja ho saps? No ho puc saber. I muntanyes? No ho puc saber. I ciutats? I rius? I desert? Jo no els he vist. Però no m'heu dit que éreu geògraf. Certament, però no soc explorador. Un geògraf no surt del seu despatx, sinó que interroga els seus exploradors. S'interroga i pren nota de les observacions que fan. I vas a veure el que es descobreix? No, és massa complicat. Un explorador ha de portar proves de muntanyes, pedres grosses, però si tu vens de lluny, tu n'ets un explorador. Descriu-me el teu planeta. El meu planeta és petit. Hi ha 3 volcans, 2 en activitat i un apagat, i una flor. No desapuntem les flors, són efímeres. Què significa efímer? És difícil que una muntanya canviï de lloc. Què significa efímer? El que compta és la muntanya. Què significa efímer? Que està amenaçada de propera desaparició. La meva flor està amenaçada de propera desaparició? Seguríssim. Qui m'aconselleu que vaig a visitar? La Terra. La Terra no és un planeta qualsevol. S'hi compten uns 2.000 milions de persones grans. Me'n vaig cap a la Terra. I la meva flor, com deu estar? Pobrissona! Bona nit. Bona nit. A quin planeta he anat a parar? A la Terra, a l'Àfrica. Així, no m'he equivocat. És a dir que no hi ha ningú a la Terra. Això és el desert. Al desert no hi ha ningú. La Terra és gran. Mira el meu planeta, el tenim just a sobre, però que lluny. És bonic. On són els homes? M'hi trobo una mica sobre el desert. Entre els homes també t'hi trobes sal. Ets una bèstia molt curiosa. I més poderosa que el títol rei. No tens potes, però no pots viatjar. Puc portar-te més lluny que et portaria un vaixell. Aquí et torno a la terra d'on vas sortir. Però
passada tota la Terra. No, no és a la Terra. En un altre planeta? Sí. Hi ha homes? No. M'agrada. I gallina? Tampoc. No hi ha felicitat completa. La meva vida és monòtona. Jo caso a les gallines i els homes em casen a mi. Domestica'm i seré feliç. No tinc temps. Tinc molts amics per descobrir. Els homes ja no tenen temps i tot ho compren fet domesticar. Què s'ha de fer? Tenir paciència. Ho provaré. És el temps que has dedicat a la teva rosa que l'ha fet tan important. És el temps que he dedicat a la meva rosa. Els homes s'han oblidat d'aquesta veritat, però tu no l'oblides. Et fas responsable per sempre més del que més has domesticat. La teva rosa. Et fas responsable de la teva rosa. Soc responsable de la meva rosa. He de marxar. Mira les flors altra vegada i comprendràs que la teva és única al món. Després et diré un secret. Sou espectacular. Molt maca. I qualsevol que veiés la meva flor la trobaria semblant a vosaltres. Però ella és especial per a mi, perquè la que jo he regat, perquè la que jo he protegit. Ara et diré el secret. És molt senzill. Només hi veiem bé amb el cor. Tot allò que és essencial és invisible als ulls. Només hi veiem bé amb el cor. Passades hores, quan et vas trobar a tu, Són força bonics els teus records, però jo encara no he reparat el meu acord. el desert és bonic. Els homes del teu país tenen 5.000 roses en el mateix jardí i no troben el que cerquen. No, I tanmateix, allò que cerquen podrien trobar-ho en una rosa, només una, o en una mica d'aigua. què vols dir? Certament, els ulls són cecs. Has de complir la teva promesa. Quina promesa? Prou qui ho sap. Un morrió per al meu xai. T'ho dibuixaré. De seguida, sisplau. De seguida. El que has de fer ara és treballar. Repara la teva màquina. Estàs segura de no fer-me patir? Seguríssima. Aquesta nit és veiem. Aquí tens. Jo i la podiatra. Funciona! Ara podràs tornar a casa. És ben cert. Contra tota l'esperança, he pogut acabar el meu treball. Ara et faré un present. M'agrada aquesta rialla. És aquest el meu regal. Què vols dir? Aquesta nit, quan tu miraràs al cel, jo viuré en algun d'aquests estels i jo riuré per a tu. I per a tu serà com si tots els estels riguessin. Per a tu serà com si tots els estels t'hagués donat un munt de picarons que s'haguessin riure. M'agrada aquest regal. Aquesta nit dormiré sol. N'et deixaré. No vull que la pena semblarà que no hi soc i no serà cert.
un dia viatgeu a l'Àfrica, pel desert, i passeu per l'indret on vaig caure amb el meu amic. No tingueu ofensa. Soc infant de la